Els volem proposar un viatge en el temps. Concretament, viatjarem 100 anys enrere i ens situarem en el 1922. És l'any en què parteix La pensió d'Alemanys, una novel·la històrica, la primera com a tal, que signa la nostra pròxima convidada, Montserrat Corretja. Què tal, com estem? Molt bé, Joan, moltes gràcies. Ens situem als anys 20, també passem pels anys 30, sigui com sigui, ens trobem entre guerres. Com era el nostre territori en aquell període, més o menys? Com ens ho hem d'imaginar tot plegat? Mira, aquesta novel·la, tu ho has dit molt bé, has dit que és una novel·la històrica, això és veritat, però és un pas de temps que realment no es nota, perquè la novel·la està redactada en present i encara que sigui una geografia i un món, que ara tu em preguntes per això, diríem de fa 100 anys, el vivim amb una força i amb un batec d'actualitat. Tant és així que el temps vehicular de la novel·la és el present, o sigui, no està narrada fent homenatge al passat, no, tu no te n'adones que és el passat. A més, la veritat, els anys 20 són tan apassionadament nous amb tot, tenen una força tan especial, esclata l'art, els avantguardismes, les ideologies, per exemple, la ideologia nazi, que té també un protagonisme a la novel·la, no només aquesta, per sort, les filosofies, la novel·la contemporània, sobretot des de centre Europa, que clar, tot això fa que la geografia que surt a la novel·la, que és geografia urbana i també rural, perquè, per exemple, surt la masia Teresa de Tarragona, que és una masia real, de la qual tinc fotografies, perquè la novel·la està totalment documentada. O sigui, no és una novel·la en què jo digui m'inventaré com eren els anys 20. No, no. És que tinc un arxiu enorme, fotogràfic i documental, d'aquesta època. I, per tant, he pogut explicar una geografia real. Un Salou, un Tarragona i un Reus, especialment, i després, en relació al centre d'Europa, Alemanya, Suïssa i altres països, tenen també una importància a la novel·la. Important això, recalcar que ens trobem davant d'una novel·la, és a dir, per tant, dramatitzada per tu, per dir-ho d'alguna manera, però que tot plegat està documentat, no, documentadíssim, sí. A més. A mi m'agradaria començar parlant dels personatges, una novel·la molt coral, alguns dels personatges que trobarem aquí, els has conegut tu, personalment, sí, en persona. Sí, els he conegut i hi he conviscut, i amb un, concretament, hi vaig conviure més de 40 anys, o sigui, els conec molt. D'altres, quan jo vaig néixer ja feia temps que no hi eren, que vivien en altres països, o algun, al cap d'uns anys de ser jo en aquest món, també van desaparèixer perquè van morir. Però en principi són tots personatges no només documentats, sinó que a casa meva era una família que estaven molt en relació amb aquest grup i formaven gairebé un únic nucli i me n'han explicat moltes coses. Tenia una mare amb una memòria i amb una capacitat narrativa enorme, amb una vivesa a l'hora d'explicar-se, que em va proporcionar moltes dades, de les quals vaig prendre nota mental. D'altres, vaig prendre nota escrita perquè vaig fer entrevistes amb algun d'aquests personatges, no pensant a fer una novel·la, perquè jo parlo dels anys 80, o sigui, imagina't. Però va ser molt agradable tot plegat i tenia aquesta història, perquè és una història molt concreta amb uns personatges que viuen aquests anys, els personatges, tot el que s'explica en la novel·la passa per les consciències dels personatges o ho coneixem a través d'ells. No perquè sigui psicològica, que no ho és, sinó que, en fi, hi ha els reflexos i les defenses i els atacs contra i a favor de tot un món que esclatava, com he dit abans, i ells reaccionen i veus com funciona. Per tant, tu apuntaves, el que tenim ara mateix aquí és fruit d'això, d'un treball que va començar als anys 80, en aquest cas, no? Sí, o sigui, que tenia materials dels anys 80, però no pensant a fer un treball per fer una novel·la. La novel·la se'm va acudir fa, com qui diu, 2 anys o 2 anys i mig, o sigui, que no pensava això. Però sí, jo he fet sempre recerca, he estat professora universitària i he estat obligada a fer recerca, amb la qual cosa estic acostumada a plantejar-me les coses, a investigar-les, i aleshores, a l'hora de fer novel·la, doncs, m'ha sortit, diríem, la branca o la força de la investigadora. Però en tot cas sí que dius, en paraules textuals, que la tenies dins, sí, aquesta sí, novel·la, sí, això sí, exacte, que consti. Sí, sí. Què passava a la pensió d'Alemanys? Va, obrim planes ja, què passava? A la pensió d'Alemanys passava que d'entrada no comença la novel·la amb una pensió, comença amb algú que per circumstàncies de la vida, que no explico perquè té molt d'enjòlit la novel·la, quan la comences no la deixes, eh? Però en canvi s'ha de llegir a poc perquè dona moltíssima informació, hi ha molts detalls i els has d'assumir i aleshores has de llegir, doncs, més que a poc, amb molta pausa, amb tranquil·lament. Aleshores, amb aquesta pensió, el que passa és que un pic s'obre aquesta pensió i acuden uns alemanys que és
són unes rares avis, són uns personatges que a Reus es van donar i és gairebé un miracle que passés així, o bé un fet diríem, estrany o no habitual, que és que als anys 20 Reus tenia unes empreses de fruits secs, d'olis, de vins, molt importants, que exportaven a tot el món. Aleshores necessitaven un tipus de personatges, que són aquests alemanys i suïssos, que havien de traduir, de fer de corresponsals d'aquestes cases comercials. Aleshores, què va passar? Que aquesta gent que venen d'Europa en el període d'entreguerres, que és aquest període d'esclat cultural, són gent de quadres ben formats, mercantils i sobretot de formació mitjana, alta o fins i tot molt alta en algun cas. Què va passar? Que arriben en aquest cas a Reus i oxigenen la ciutat, però què passa? Que també la ciutat es defensa davant d'això, que això és un element anòmal. Llavors aquí hi ha també socialment tot un joc interessantíssim. Apareixen els grans centres de Reus i de Tarragona, perquè de Reus el Círcul, el Centre de Lectura, i a Tarragona trobem llocs concrets, com és, per exemple, això que deia, aquesta masia, o, en altres casos, la visita per part d'aquests estrangers, alguns que venen de fora i directament volen conèixer Tarragona, perquè és una ciutat romana, i venen a conèixer els espais romans de Tarragona, la part antiga, i aquí hi ha té una gràcia, és a dir, aquestes ciutats queden com molt viscudes, perquè aquests personatges les coneixem a través d'ells, i a més són d'una modernitat aclaparadora, és a dir, diré, que pel que fa a la formació, per exemple, de segons quins nuclis, la relació entre ells, les dones que apareixen a la novel·la, de classes socials, perquè és molt transversal en classes socials, s'estableixen unes relacions, unes situacions i unes lluites que són absolutament no modernes, perquè aquesta paraula està molt desgastada, diríem innovadores per al moment. I fins i tot per algú són innovadores ara. És allò pensar, fa 100 anys que antics, fa 100 anys, als anys 20, als anys 30, les lluites de reivindicació social, proletària i feminista, de vegades eren lluites molt superiors a les actuals, que, llevat de la feminista, que en aquest moment està en eclosió, segons quines estan com molt apagades, i aleshores no. I això és molt interessant. Per tant, fa molta gràcia, sí. I és aquesta mirada actual, eh? No, és que és actual. Sí, és una mirada des d'avui situada en aquells anys 20. Però, clar, nosaltres sabem el que està passant avui, sabem el que ha passat en aquests anys, en aquests 100 anys, i ells no ho sabien. Per tant, encara és més maco situar-te als anys 20 pensant que no saps res del que passarà després. I et sorprèn. A cada moment et sorprèn. Per cert, què n'ha passat d'aquesta pensió d'alemanys avui dia? És que això no era... Sí, ja t'entenc. O sigui, una pensió, un hotel... doncs era una casa particular molt gran, que tenia suficient espai per uns 7-8 hostes, com a molt, no en tenien més, eh? I no era una casa comercial, no tenia un títol. És més, durant la guerra va ser consolat suís, perquè era un país neutral i d'aquesta manera es van protegir una mica. I aleshores el que era més un nucli familiar i amical que no pas un establiment públic. No era un establiment públic, però els que hi vivien... a veure, com si fos un establiment, perquè s'hi hostatjaven i pagaven per ser ben servits, però al mateix temps el que feien era un nucli de convivència que no era ni tan sols arbitrari, perquè de fet es anaven cridant i hi havia una mica, en algun cas, algun efecte crida, no?, per ajuntar-se, per unir-se allà. De fet, són tots aquests personatges, Montserrat, els que construeixen uns diàlegs que són al final un 90%, per no dir una altra xifra, sí. Són els encarregats de construir, sí, aquesta obra. El narrador gairebé, com aquell qui diu, ni apareix. Transparent. És un narrador que ens deixa acarats amb els personatges, i això és molt bonic, perquè cada lector fa la seva lectura. Un lector es fixa més en qüestions històriques, l'altre en qüestions d'amor, un altre en qüestions socials, reivindicatives, l'altre es fixa molt en les qüestions que hi ha del nazisme, perquè hi té doncs, una curiositat especial. Hi ha per tothom, és llarga, a més a més. Amb aquestes paraules ens quedem, Montserrat. Doncs moltíssimes gràcies, ja ho han sentit, en paraules de la seva pròpia autora, La pensió d'alemanys, una proposta per a públics molt diferents i, a més, carregada de veritat.